Termàlia va iniciar fa poc més d'un any les visites d'Art i Tast, una iniciativa que comença amb una visita guiada al museu i culmina amb un vermut a la Vinateria La Vallesana o amb un berenar al Fica Branch. Aquesta era la proposta del Museu de Caldes per al Dia Internacional dels Museus i es manté per aquest dissabte a les 7 de la tarda, però en format digital. No podrem fer el tast, doncs haurem d'esperar a que tot s'acabi de normalitzar per poder anar a fer el tast, però ens semblava una bona manera de poder promocionar aquesta activitat, que és una mediació artística, on es parla bàsicament de Manolo, de Picasso, i de les obres de Manolo i Picasso que tenim dipositades al Museu Termàlia. En canvi, el diumenge el que fem és un clàssic nostre, que és el circuit termal, i el que fem és una petita visita a la Font del Lló, un repàs dels antics balnearis, a les termes romanes i els safrejos. La visita de diumenge es farà a les 12 del migdia, que és l'hora habitual dels circuits termals. També es farà en directe des de l'aplicació Zoom i cada treballador del museu explicarà un àmbit diferent. Les inscripcions de les visites es poden fer pel correu electrònic termalia@caldesdemontbui.cat. La voluntat dels organitzadors és que les xerrades siguin participatives. Tenim un xat evidentment obert i que la gent, si vol participar i vol preguntar, doncs que ho pugui fer-ho. A nosaltres ens agradaria fer-ho el més participatiu possible, perquè som conscients que des d'una pantalla la participació costa més. Termàlia també publicarà un vídeo dedicat a la nova exposició permanent de termalisme, que es va obrir al públic tot just 2 dies abans de l'inici del confinament i, per tant, no ha pogut ser gaire visitada. El Museu de Granollers s'assuma al Dia dels Museus sota el lema Finestres Obertes i dissabte explicarà en un canal de YouTube creat per l'ocasió el Cap de Bacus, una de les peces més significatives de la seva col·lecció.